Posem en joc les capacitats de cada alumne per aprendre a superar a la vegada que tenim present les seves possibilitats personals. Som escola oberta i inclusiva. És per això que des de P3 treballem la lectura, eina indispensable per arribar al coneixement de totes les àrees. Acompanyem i eduquem els nostres alumnes perquè esdevinguin autònoms, crítics, creatius, compromesos, conscients, capaços de gestionar les seves emocions. El projecte educatiu Vedruna s'estructura en 6 eixos fonamentals. La persona. Eduquem els alumnes de forma integral en tots els seus àmbits, l'intel·lectual, el social, el d'autonomia i el moral. L'alumne és el centre de la nostra acció educativa. És la nostra raó de ser com a escola.